Hola, bona tarda. Bona tarda, president del Parlament de Catalunya, alcalde del Vendrell, vicepresident de la Diputació de Tarragona, president del Consell Comarcal del Baix Penedès i Raül, regidor de l'Ajuntament del Vendrell, i també la eurodiputada Izaskun Bilbao. Deixeu-me que us digui una cosa. Soc un català. Catalunya avui és una província d'Espanya. Però què ha estat Catalunya? Catalunya ha estat la nació més gran del món. Us explicaré per què. Catalunya va tenir el primer Parlament, molt abans que Anglaterra. Catalunya va acollir els inicis de les Nacions Unides. Totes les autoritats de Catalunya, al segle XI, es van reunir en una ciutat de França, aleshores Catalunya, per parlar de la pau, en el segle XI. Pau en el món i contra la guerra, la inhumanitat de les guerres. Això era Catalunya. Com segurament haureu notat, aquestes paraules no són meves, són del nostre anfitrió, el mestre Pau Casals, i són extretes del discurs que va fer a les Nacions Unides el 24 d'octubre de 1971 en motiu de l'estrena de l'himne a les Nacions Unides que ell mateix havia composat. Un altre motiu pel qual us he volgut recordar aquest moment és perquè aquesta és una de les primeres de les més de 700.000 referències que podem trobar al cercador sobre Pau Casals. I no l'he agafada del web de la Fundació Pau Casals, sinó de l'article de la Wikipedia I'm a Catalan, que juntament amb els vídeos pujats al YouTube d'aquest discurs han estat editats pels mateixos internautes, entre d'altres referències rellevants. La suma de totes aquestes aportacions defineix la presència a la xarxa, en aquest cas de Pau Casals i el seu llegat. És la presència a la xarxa d'una persona, un col·lectiu, una entitat, una empresa o una administració. D'aquesta col·laboració és la que parlarem al llarg d'aquestes jornades, aplicant-lo a l'acció política, als mitjans de comunicació, al màrqueting i la comercialització, a la difusió musical i al vi i al cava. També analitzant l'accés a les infraestructures de telecomunicacions i introduint els més nouvinguts a les eines del web 2.0. I tot això ho farem des del Penedès i per la gent del Penedès, és a dir, de l'Anoia, l'Alt i Baix Penedès i el Garraf, que és com des de la Penedesfera s'entén el nostre àmbit i que no podia ser d'una altra manera. Aquesta és una iniciativa que en només 18 mesos ja plega més de 500 blocaires al portal penedesfera.cat, sense fer cap distinció d'ideologia política, idioma, origen o residència de l'autor. Aquest mig miler de blocaires vinculats al Penedès fa de la Penedesfera la comunitat TIC més nombrosa de Catalunya. L'esdeveniment que iniciem avui al Vendrell, en la seva segona edició, vol ser un reflex d'aquesta empenta ciutadana des d'una vessant social i participativa, tant la seva organització com el coneixement que volem compartir. En definitiva, volem ajudar a construir el Penedès del segle XXI. Volem ajudar a construir la Catalunya del segle XXI. Que gaudiu d'unes bones jornades.